Vaya chapuza española, macho. Venga, esa barrera. Más. Venga. Ahora, un martillo más grande. ¡Francisco pagará el Montoro! ¡Això és vergonyós! ¡Vaya número! No l'entretingueu, que està jugant amb el gatet. Macho. No se'n van treure. Per fi. Això la Guàrdia Civil t'ho feia molt més fi, eh, nano? No, no, clar. És que a Terrassa fem les coses molt ben fetes. Esteu amb una ratera. Rendiu-se. Esteu rodejats. Una partida, vaja. Ale! Hi ha una cosa pitjor que fer el ridícul com està la furgoneta.